Soc Guillem Monzó, tinc 21 anys i em dedico, ara mateix estic estudiant Enginyeria Electrònica Industrial i Automàtica a l'Escola Industrial de Barcelona. Des de fa 8 anys ja estic fent arts marcials. Si tu et passes 2 mesos entrenant cada dia, ja sigui algun treball anaeròbic o el que sigui, després trobes una gran diferència a l'hora d'estudiar. Volies no guanyar agilitat mental. Si estudies i fas esport a la vegada. Mentre estava cursant el grau superior, van aparèixer un grup de Bayern, del que és Baviera, a la meva escola, i ens van oferir a mi i a bastanta gent el fet, bueno, aquesta possibilitat que ens obrien d'anar allà i formar-te en una formació professional, amb classes d'alemany pagades i amb una empresa directament. Vaig anar a parar a l'empresa Wolf amb un company i bueno, vaig estar allà 2 anys formant-me juntament amb l'empresa. Va ser molt interessant. Realment vas veure l'ambient de treball que hi ha a tota l'empresa, com treballen, què fan. Veus que tenen una altra manera de treballar i de fer les coses. Sobretot el concepte, el com ells viuen la feina, és interessant. Es sent com que ells no intenten aprofitar-se. Aquí vaig poder fer unes pràctiques i no sense pagar ni res. Allà unes pràctiques sense tenir pràcticament cap titulació, ja cobres uns mínim 200 euros. I fins i tot si estudies, te decideixes allà estudiar una formació professional dual, allà pots arribar a cobrar 800 euros el primer any. El nivell que pots adquirir allà és realment elevat. Mentre que allà, aquí a Barcelona, la formació professional en si són 2 anys. Fas 300 hores en 2 anys, 300 hores de pràctiques, mentre que allà fan aproximadament més de 600 hores anuals. Vaig decidir tornar per continuar els meus estudis aquí a Barcelona, a la universitat, i paral·lelament he anat fent alemany. L'alemany és bàsic, vull dir, això t'ho puc dir jo, t'ho dirà tothom. La gran majoria dels que estàvem allà no sabíem absolutament res d'alemany i vam fer un curs intensiu d'un mes, que no és res, per aprendre alemany aquí a Barcelona. Ens vam arribar allà i ens vam topar amb que els nostres jefes, diguem, no sabien anglès, o si en sabien no ens volien parlar en anglès perquè volien que aprenguéssim alemany. I clar, l'anglès, encara que el poguessis portar però mitjanament bé, tampoc et podies comunicar amb gran part de la gent d'allà. Bàsicament perquè anàvem a un poble i si haguéssim anat a una gran ciutat potser hagués sigut més fàcil, però hauria sigut realment bo haver anat allà amb un nivell més avançat d'alemany, segur, per suposat. Quan no marxes al lloc, quan tu passes tota la teva vida tancat dins del teu país i no veus món, vulguis o no, tens una visió més reduïda del món. I el fet de marxar fora, viure en un altre país, un altre idioma, tenir tu mateix l'esforç, obligar-te a tu mateix a posar-te les piles i aprendre un altre idioma, en unes altres condicions, no estar aquí a casa amb els teus pares o tenir el suport, no tenir un suport tan directe dels teus pares, et fa madurar. És obvi. T'has de buscar la vida, estàs sol, apanya't.